Simplement vull, vull aclarir que sí que efectivament jo explicaré una part d'aquest projecte de llei i segurament, el que passa és que això es corregirà per la intervenció de, del doctor Echevarría, segurament la meva exposició serà més teòrica perquè a fi de comptes soc gairebé o solament quasi casi eh académica y la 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 visió diriam més, més pràctica, més del dia a dia, doncs eh segurament serà la que farà el doctor Cheverría, però suposo que entre los dos complementarem y y arribarem a a, a explicarlo el a veure què és el que, el que és el que es presenta en aquest projecte de llei. El primer que s'ha de dir és, si algú, no sé si s'ha si llegit la, la, el projecte el que, tal com està publicat al buit oficial del Parlament, el primer que s'ha de dir molt breument és que la justificació d'aquest projecte eh, bueno, es deu bàsicament i d'una forma molt resumida a que una vegada publicat el llibre cinquè del Codi Civil de Catalunya, el títol cinquè que és el que, el que regula la propietat horitzontal, de seguida es van veure que hi havia una sèrie de disfuncions, una sèrie de contradiccions que Bàsicament ho van posar de manifest això el eh, col·lectius professionals que havien d'aplicar la llei. Això, parlant molt ràpidament, va desembocar en, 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 una, en, en dues resolucions dos, dos declaracions del, del Parlament de Catalunya, que, en les quals s' instava el govern perquè fessi una, una relectura i una remodelació si calia tenint en compte les opinions dels, dels professionals. I bé, o sigui que eh, aquest projecte es va iniciar ja fa molts anys, eh, la, ja en la legislatura anterior a, a aquesta i en l'anterior de l'anterior, i bueno, doncs en, en aquesta legislatura doncs hem tingut eh, el, el privilegi, jo penso, d'acabar aquest projecte. Inicialment l'encàrrec que es va fer a la, a la secció va ser hi ha aquests problemes eh, aquestes contradiccions doncs bueno modifiqueu aquests problemes i aquestes contradiccions bueno, el primer que va fer no, el doctor Echevarría i jo som dos membres de la comissió però la comissió està formada per més persones hi ha notaris, registradors de la propietat i altres abogats en exercici i altres acadèmics Eh, el eh, primer que van dir és diríem, no podem modificar un article perquè a la que es mou un article, bueno, vostès ja ho saben sobradament, a les que es mou la redacció d'un eh, es modifica la, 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 la interpretació d'un altre i, i, això no no podem fer un, un parcheo el que hem de... i van iniciar un estudi que va ser estudiar, o sigui, des del primer article fins a l'últim, des del 53 -53, 553, 1 al 553, no, 9, 59, perdó, que són els 59 articles que... I, bueno, fruit d'allò és, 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 és aquest projecte. D'entrada, el que, lo que... El primer que s'ha de dir és es que eh, no es modifica per res lo que, eh, seria el que seria el concepte jurídic que nosaltres tenim ja eh, bastant arrelat de, de lo que és la propietat eh, horitzontal. No? Eh, una propietat horitzontal que continua en lo que el projecte configurada com un o com un estatut jurídic dels béns, que s'estableix bàsicament, el que és a Catalunya, i de seguida ho veurem, per un voluntari, a través d'un acte voluntari, que comporta la creació d'un objecte jurídic que té unes peculiaritats. No? Llavors, això, no es, això és el, la, la, la configuració que es fa, continua sent això. La, el projecte continua eh, distingint el que són unes disposicions generals i després el que són els diferents Eh, subtipos, diríem, de propietat horitzontal. Perquè no sé si vostès recorden que el llibre cinquè, el títol cinquè, la propietat horitzontal nostra, o sigui, la catalana, s'hi caracteritzava per diríem, un model bàsic de propietat horitzontal i a partir d'aquí tres grans tipus, la propietat horitzontal simple, la complexa i la propietat horitzontal per parcel·les, que són les urbanitzacions privades. No? Llavors, eh, és molt important dins, i també en el projecte són molt importants i s'han reforçat al, al, al fer la, la nova redacció d'alguns preceptes eh, el que són les disposicions generals perquè les disposicions generals determinen el que és el model i que després s'apliquen també al, a les demés vale. a veure eh, faré esment simplement d'algunes modificacions que crec sense perjudici que és el que després comentem de modificacions que s'han fet. A l'article 553 és important, que és el primer, que és el que estableix la definició. Aparentment és molt semblant a l'anterior, però hi ha una sèrie de, de retocs importants, importants que poden o sigui, tenir transcendència. Eh, front a la, a la redacció actual, eh, es modifica i el que surt aquí en negreta, o sigui, existència presiona futura d'un o més titulars de la propietat, eh, s'ha posat precisament aquesta precisió d'un o més perquè eh, per a donar ja a entendre des del primer article que és possible la constitució de la propietat horitzontal quan només hi ha un propietari, que pot ser el promotor o el constructor, que ja pot fer aquest establiment de la propietat horitzontal. Que és veritat que la propietat horitzontal té la vocació d'una pluralitat de propietaris dels diferents elements comuns, eh, privatius, perdó, però que convenia de dir lo d'entrada. Després també eh, s'ha posat... L'expressió d'aquest està integrat per elements privatius i elements comuns perquè quede clar que el que determina precisament la, cara, la, la característica de la propietat horitzontal és la manera en la que està conformada l'objecte sobre el qual recau aquest règim de propietat. I finalment s'ha limitat l'expressió unitari. Per què s'ha eliminat? Perquè aquest és un article general que està en les disposicions generals i la propietat horitzontal, com abans he dit, Eh, la definició general s'aplica a tots tipus, a la simple, a la complexa i a la per parcel·les. I en el cas de la per parcel·les és clar que diríem físicament no hi ha aquesta unitat la unitat és una unitat jurídica per això s'elimina per, per a que sigui per a que abasti a totes les situacions d'acord vale. Eh, després també bona, una de les, de, les, de les novetats, però que en realitat no és, perquè ja estava, és que ja al primer article es fa visible la, eh, el principi d'inseparabilitat dels elements comuns i els elements privatius. Abans no estava, sí, sí que estava, però estava més enrere. Eh, I eh, van considerar que era millor dir-lo des de principi. Bueno. Eh, L'altra qüestió és molt, molt important, és la, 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 la que fa referència a l'objecte. Mm, aquí també la novetat, és una novetat que en el sentit d'expressar clarament que la llei fa visible que a més dels edificis, que és el règim de la propietat horitzontal simple, la propietat horitzontal simple és la, la dels edificis. La complexa és la de aquella que combina immobles eh, que poden ser edificis o poden ser finques i altres elements comuns. I la por parcel·les és la, les urbanitzacions privades que són por, por parcel·les. Llavors, clar, com és un règim que es, que, es, que, que es defineix de manera general? Doncs ara es visibilitza i diu edificis i qualsevol altres immobles, fins i tot en construcció. El de fins i tot en construcció no és una novetat ja hi era, però bueno, convé també tenir present que, com abans deia, és possible constituir el règim abans que estigui construït o que estigui acabat. No? En tot cas, també eh, es remarca que es pot constituir la, la, el règim de propietat horizontal en els casos de coexistència en sol, vol o subsol d'edificacions o usos privatius i de domini públic. Això que poso aquí al final, Departament de Territori i Sostenibilitat, va ser, diríem, suggerit, va ser un suggeriment del Departament de Territori i Sostenibilitat tenint en compte que és la mateixa previsió, era per coordinar-lo en el, en el, el reglament d'urbanisme i la llei d'urbanisme. I perquè queda així clar que en aquest cas també es podia aplicar-se un règim de la propietat horitzontal. Una de les característiques del règim de propietat horitzontal català, eh, que potser no sé si, si, si es coneix, eh, és que front al règim de la propietat horitzontal de la llei del 60, la llei estatal del 60, el nostre règim sempre és necessari constituir-lo. És necessària sempre la constitució del règim de propietat horitzontal. Eh, si no hi ha otorgament del títol, eh, no hi ha règim de propietat horitzontal, sinó que aquella situació que, serà, que pot ser que sigui de comunitat, es regirà per les regles de la comunitat ordinària en divisa. A diferència de la llei estatal, en la qual, salvo un cas que s'ha introduït ara fa poc en l'última reforma de, de juny del 13, en els altres casos eh, la, la propietat horitzontal no cal expressament otorga, l'atorgament del títol Constitució. I això ho diu clarament la llei, ho diu ara clarament el projecte, diu, requereix l'atorgament del títol constitutiu i l'immobre resta submès eh, també des de l'atorgament del títol, aunque una construcció no estigui acabada. Llavors, clar, això, port, això porta mm, com, comportava, de fet, un, un problema molt important, que és un problema, bàsicament, és un problema tècnic, tenint en compte la, les pròpies normes del Codi Civil de Catalunya. Bueno, acabo de dir, si hi ha una situació de comunitat que s'assembla a la propietat horitzontal però que no ha constituït un títol, eh, què règim jurídic li aplicarem a aquesta situació de comunitat? Bueno, pues en principi, tenint, ten, ten, si, si no hi ha pacte, no hi ha acord, no saben quina és la voluntat de les parts, el pues que passa és que hem d'acudir a la norma. Què ens diu la norma? La norma és la del 551, del Codi Civil de Catalunya que regula la comunitat ordinària, també en general, i que és la que actua com a supletòria de totes les demés. Llavors, aquesta norma ens diu el següent, que una vegada aprovada que existeix una comunitat, si no se sap quin és el règim d'aquesta comunitat, serà el de la comunitat ordinària. Aplicat això a la propietat horitzontal nostra, què passava? O què està passant ara fins que no s'aprovi? Doncs que si hi ha una, una comunitat de propietaris que no tenen otorga, atorgat aquí a Catalunya el títol de Constitució de propietat horitzontal no se les pot aplicar les normes de propietat horitzontal perquè se les han d'aplicar les normes de la comunitat ordinària endivisa. Per què ho diu? Perquè això resulta clarament de la normativa. De manera que Mm, el que passa en, en l'actual sistema és que no hi ha propietats horitzontals de fet, a Catalunya no poden haver-hi, perquè les de fet no són propietats horitzontals i no són comunitats indivises. A diferència del que... Això, clar, no, no succeeix en l'àmbit de la llei estatal, en què com que no requereix el títol, doncs, no importa, perquè la llei diu allà, si és de fet és igual, se aplica igualment. Clar, això és un problema que que, és greu i que mm, ara en el projecte també es fa la proposta de modificar aquest article que no és un article pròpiament de, de propietat horitzontal perquè és el 51 i els de propietat horitzontal són el 53 no? Mm, en el sentit que ara que, bueno, que es veu a la pantalla no? o sigui, que quan es reuneixen els requisits de la propietat horitzontal i no s'hagi configurat conforme a lo que disposa el capítol tercer, o sea, com a propietat horitzontal, es regeixen per les parts establertes entre els copropietaris, per les normes de la comunitat ordinària i si s'escau per les disposicions del capítol tercer. O sigui, la, de totes formes, l'aplicació de les la, normes de, de propietat horitzontal a una situació de fet no és una aplicació immediata, sinó que la pretensió que teníem, la, que, bueno, que hem tingut allà a la secció, és la de dir, quan hi ha una situació de fet, Eh, primer es brinaven a veure els pactes les, los, los pactos, eh? i una vegada no sabem què, doncs donem l'oportunitat que el jutge, si vol, apliqui la, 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 la pugui aplicar la, les regles de propietat horitzontal. I en aquest sentit és en el sentit en què hem, hem, hem fet la, la, la proposta. Respectant també aquesta configuració de caràcter express que té la propietat horitzontal en el, en el nostre ordenament. No? Bueno, en quan... bueno, eh, quan l a la legitimació per atorgament del títol. També és este, aquest és un article eh, que a la secció l'hem modificat perquè bàsicament no sé si vostès el tenen present, jo ara no tinc aquí el, lo que, és el, el, que està vigent. Si un ho llegeix no entén res perquè eh, té una redacció absolutament confusa. Que no... Llavors, en, en, pretés fer una redacció en la que realment la lletra escrita expressi la, la, la finalitat que es volia en aquesta norma sense modificar el que era el sentit segurament originari però que per aquelles raons quan es va plasmar el Codi Civil doncs no, no va quedar ben redactat. No? Eh, es remarca això que parla per, per, per a otorgament del títol de Constitució de la, del règim de propietat horitzontal només ho poden fer els propietaris però basta que siguin els que siguin propietaris en el moment d'otorgament de, de del títol en el que és possible que només sigui un com abans deia per això modifiquem l'article 1 no? eh, en el segon paràgraf que aquest és un dels que causava problema Eh, aquí el que fa, es fa és que s'explica aquelles situacions en les que es ven eh, un element privatiu eh, quan encara no està constituït el règim de propietat horitzontal. Es ven a lo millor inclús sobre planell. Clar, eh, en aquest cas, la norma el que pretenia dir i ara crec que ho aconsegueix és que quan estem en aquesta situació, si, com abans explicava, estem en una situació en què hi ha una comunitat indivisa i llavors l'únic que pot vendre o l'únic que es pot vendre és la quota que després ja concretarem quan dividim en règim de propietat horitzontal, després ja concretarem en element privatiu. Però aquí el que interessava era dir com que hi ha una norma a, comunità, a, la propietat, a la comunitat indivisa que permet que el propietari majoritari, el de les tres quartes parts, pugui imposar, pugui expropiar i pugui dir, doncs pues mire, jo em quedo amb tot, com aquí la finalitat és la pluralitat de propietaris, per això eh, es redacta en el sentit de, bueno, sí, és vàlid aquest acte, però s'esclou l'acció de, de divisió. Mm? I, a més, s'afegeix també que en aquest cas, quan ja tenim dos propietaris com a mínim, el nou propietari, o sigui, clar, la, el desdoblament de, de titulars eh, ja eh, provoca la legitimació ja del, del, de l'adquirent per exigir a l'altre l'atorgament del títol constitutiu de la, de la propietat. No? I el paràgraf tercer, el paràgraf tercer també, si vostès ho exigeixen en l'actual, Mm, habla de, parla de ratificació de tal eh, respon al següent cas el cas també de que s'ha comprat en document privat i que eh, és un sol que normalment és el promotor o el constructor el que, autor, el que ha constituït el règim i després eh, lo, i després venden no? i Aquí, el que es tracta simplement és, és una norma de protecció de consumidor, de, prote de protecció de l'adquiritat. El que ha adquirit un document privat, quan s'atorga la escritura pública, té dret a exigir que, el, que, que, que en aquesta escritura pública de Constitució li diguin, escolta, això està sotmesa a un règim de propietat horitzontal, quin, quin és el títol i quales són les normes d'aquesta comunitat. Que és, és, el, és el compliment del deure d'informació. De, de, de D'acord. Vale. Eh, un tema eh, també recurrent i típic de, de la horitzontal és el tema de les despeses de la comunitat. Bueno, llavors, aquí, eh, en el tema de les despeses de la comunitat, eh, ha eh, s'han modificat algunes qüestions, però s'ha modificat en el sentit d'ampliar-les i, com abans deia, d'adaptar-les a noves circumstàncies. No? Eh, I en aquest sentit, per exemple, aquest article, quan, de la, quan parla de la conservació i manteniment dels elements comuns, que, habla de, que ara es, eh, es diu expressament eh, s'exigeixen les condicions d'estructurals, habitabilitat, accessibilitat, estanquitat i seguretat necessàries, segons la normativa vigent. Això ha sigut també a proposta, en aquest cas, del Departament de Benestar Social per para que es coordinen les regles sobre la llei d'accessibilitat i bueno, estigui tot. Que ara es diu és, és expressament l'obligació de conservació de tots els elements i, i que l'edifici estigui també per a que, per a que sigui accessible. El pagament de les quotes. Bueno, el pagament de les quotes eh, o de les despeses comunes, eh, bueno, com si ja se sap eh, sobradament, eh, correspon a cada un dels propietaris dels elements privatius d'acord amb la seva quota, que es determina per el, el, el coeficient. Llavors, eh, aquí, simplement, doncs, eh, novetat. Per una banda, el que, juntament amb els criteris eh, establerts el propi títol de Constitució per a la determinació de la quota o els propis estatuts eh, s'ha afegit, perquè això semblava que és més pràctic, que també la pròpia Junta pogués acordar aques, aques, eh, aquesta, aquesta manera, bueno, la forma de sufragar els elements. I per, otra, per una altra banda, eh, també Mm, això ja està, és el mateix, la manca d'ús dels elements comuns no eximeix de la, del pagament corresponent. S'ha afegit també, el, i llevat també d'allò regulat per l'article 553.32, que com de seguida veurem és el que fa referència a les obres eh, d'accessibilitat, d'instal·lació d'ascensors i tal. Eh? Vale. Quotes especials, això està exactament igual, l'únic que simplement és en plan de, de recordatori, en el sentit de que, juntament amb la quota, eh, poden haver-hi quotes eh, especials per a alguns elements, inclús al, quan algun element privatiu faci un ús eh, eh, un ús que sobrepassa el que és el normal es poden també determinar un, un increment de les, de las quotes d'aquest element privatiu. La quota, eh, segons la quota, o sigui, al final, la quantia de la contribució eh, depèn de la quota que corresponi. I quina és la quota que correspon a cada, a cada titular d'element privatiu? És la quota determinada per el coeficient. Eh, les quotes especials que puguin correspondre i, a més, els increments. I tot això forma la, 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 la quantia en la que cada element privatiu, que per això pot ser que cada element privatiu no tingui la mateixa quantia, no contribueix a la mateixa. Noves instal·lacions. En les noves instal·lacions, a veure, el criteri també, aquí tampoc ha hagut una, una en aquest punt, eh, de noves instal·lacions que no siguin exigibles d'acord amb la llei. Eh? Les despeses originals per noves instal·lacions o nous serveis comuns que no siguin exigibles d'acord amb la llei, eh? o sigui, les, les, les normals. Aquí eh, el que eh, s'ha afegit és el, és el, el, el límit, un, un límit quantitatiu en el sentit de que un dels propietaris es poden oposar i dir no, no, jo no vull contribuir a aquestes noves instal·lacions que la llei no m'obliga. Eh, quan la despesa sigui superior a la quarta part del pressupost anual vigent de la comunitat. Eh, permetre que no. I llavors, en aquest sentit, el, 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 el propietari que no, que no contribueix no pot utilitzar. Una vegada decideix a posteriori que vol utilitzar, doncs pues, ha de pagar eh? a l'actualització corresponent, a l'índex de carrer. O sigui, aquí simplement diré la, la novetat, està en, en l'establiment de, de... Però potser que el que sí que serà més, més cridanés serà el tema de la supressió de barreres. Que ara sí que aparentment front a lo que és la regulació actual, eh, el projecte doncs, estableix unes limitacions, dic aparentment, perquè unes limitacions que ara no existeixen. Ara dona la sensació de que la supressió de barreres eh, doncs han de passar tots els propietaris per la supressió de barreres i han de contribuir. I el criteri que té el projecte és dir, d'acord, eh, s'ha de tenir en compte la situació de la, de la persona eh, que té unes, unes determinades mancances eh, i el dret que té a exigir unes determinades obres, però també s'han de tenir en compte els drets de les altres persones que viuen en aquest edifici, no només els drets personals sinó també inclús també els drets econòmics. No? Llavors eh, s'ha intentat fer una una regulació en la que, bueno, es coordinen amb, amb dos interessos. No sé si si s'ha aconseguit exactament o no. Jo nosaltres pensem que sí. No. Diguem-la idea és la següent. La persona que té una minusvalia i, i i també tota persona a partir dels 70 anys, que això és perquè ve determinat per una normativa internacional, eh, poden exigir les obres d'adaptació. Si la Junta lo acorda, perfecte, no hi ha problemes. Vull dir que tothom contribuirà d'acord amb el que pactin o les coeficients o tal. Clar, els problemes comencen a sorgir quan, quan la Junta no l'aprova o no, no assoleix el, el, el quòrum que en cada cas s'exigeixi. No? Llavors aquí, clar, sí, la persona afectada pot anar al jutge a que sigui el que determini. I llavors aquí, Eh, és, si deriven d'una decisió judicial conforme a lo que estableix l'article 553-25-5 parlarà el doctor Chavarria que l'autoritat judicial és la que fixa l'import en funció de les despeses ordinàries comunes de la comunitat del propi, de, la, de la comunitat, o sigui que tenint en compte quin és el pressupost de la comunitat, quines són les possibilitats econòmiques, etc doncs quan determini per, eh, que efectivament aquelles obres s'han de fer, pues determinarà també quina és la... com es farà la contribució. A, a aquesta solució es podia haver arribat, diríem, a aquesta forma un, a través d'altres vies, com la que fa la llei estatal, que determina uns imports en funció del salari mínim interprofessional i no sé què altres criteris. O sigui, bueno, aquest és un criteri tan bo o tan dolet com qualsevol altre. No? Però, bueno, eh, més, més propera a la realitat de cada de cada comunitat, pensem. Després també és una novetat això, l'apartat 4, que diu que eh, quan, quan els propietaris s'oposen o demorin sense causa justificada actuacions o obres necessàries exigida, i exigides per l'autoritat competent, responen individualment de les sancions que es puguin imposar en, en via administrativa. Això també és un paràgraf que se va introduir a proposta de, de, benestar, de benestar social per a dir, escolta, és que fins ara nosaltres podíem sancionar el propietari que no feia les obres. No, jo no, això no, no eh, ha, ha d'estar en, en una norma civil. Eh, Bé, bueno, en disposició dels elements privatius, simplement dir una cosa, que en l'apartat tercer, hi havia una, una, una petita dislexia, diríem, actual, existeix, perquè l'actual norma diu la persona eh, que adquireix un element privatiu i el que ha de dir és la persona que aliena un, un element privatiu, perquè si no, no té sentit la norma. La persona que, que aliena un element privatiu ha de comunicar el canvi de titularitat a la secretaria de la comunitat. Clar, és el que és propietari, que ha venut, ha de dir la propietat, escolta, jo he venut no és el que adquireix el que ha de dir a la propietat. He adquirit, no, perquè ja, ja, o sigui, ja és així, no? perquè a més l'important de la norma és que mentre no faci això continua sent responsable solidàriament amb l'altre. No? Vale. Eh, en els crèdits, la novetat, la norma estable, la, la el projecte estableix eh, que els crèdits de la, que té la comunitat enfront de los propietarios morosos, tenen, són crèdits preferents i en diran quina preferència, com que el tema de les preferències és un tema que no queda clar quin té competència, més aviat és es competència estatal, per allò de les bases de les obligacions contractuals, doncs pues, nosaltres van, van dir, no, no, podem, la, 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 serà, tindrà la preferència sobre el elemento privativo en prelación que determina la ley. Porque es porque ya, ya, ya en marcha la pues, una ley que está regulando la preferencia de créditos. Bueno, ahora de momento, provisionalmente, Aquí esta preferencia ya está declarada en la ley 8, bueno, la ley 8 2013 de rehabilitación, regeneración y renovación urbana, que modifica el artículo 9 de la ley de, de propietat horitzontal i que en aquest sentit aquesta norma sí que seria d'aplicació aquí i estableix perquè diu quina és la preferència. Diu que són preferents a los números 3, 4 i 5 de l'article 1923 del Codi Civil. Però a nosaltres ens basta fer la referència a la... És important perquè abans no ho no deia. El fons de reserva... A veure, és que vaig així una mica ràpid. Eh, la... Moment. Sí, vale. Fons de reserva. Aquí les modificacions bàsicament eh, són perquè ho demanaven. La, en general, doncs, les persones que es dediquen la, a l'administració de, de propietats. La norma actual diu que el fons de reserva de, ha de figurar en un compte separat, de forma imperativa. Llavors deien que això i tal, bueno, i llavors la llei ara el que, di, el que diu és que ha de figurar en comptabilitat separada i es pot dipositar en, en un compte bancari especial, però no és imperatiu com fins ara. El, I, de, I després una cosa molt important també, i era que era la, la, la utilització d'aquests fons. La, no, la norma actual diu que aquests fons es pot utilitzar per contractar una assegurança. Llavors, clar, a, a nosaltres ens semblava, a la comissió, que tot, eh, tota propietat horitzontal, si edifici o sigui el que sigui, pues, doncs, normalment tindrà, tindrà, ha de tenir una assegurança. I això no és un, un una despesa urgent ni necessària, ai, ni necessària ni extraordinària, sinó que és una despesa corrent. Per tant, és bastant absurd que diguis que puguis utilitzar el fons de reserva quan és una partida que donarà sempre el pressupost. Per tant, la referència que contenia a que es podia pagar una assegurança desapareix però per aquest motiu, perquè l'assegurança estarà, és, un, és una despesa corrent. Vale. Otra una qüestió, el tema de l'afecció real. Ja saben el que és, no? o si sigui, en el cas de venda de l'element de privatiu Eh, doncs el propi element privatiu està afectat al pagament de les despeses que estiguin pendents. Fins ara era un termini, que és un any, ara la llei l'amplia a tres anys. Eh? Eh, I eh, després també hi ha unes modificacions en quant també al, al, a, la, a la descripció de quals són, quals són els requisits eh, que s'han de complir en quant a la declaració i en quant a la informació de la situació econòmica que té l'element privatiu que es, que es transmet. No? O sigui que s'ha de declarar que estan al corrent i s'han d'especificar quines són exactament les quantitats que estan pendents perquè tingui perfecta informació l'adquirent. Eh... Passaré això per qüestió de temps, simplement, i per per, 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 presentar la, una de les coses que és la, la PUDE, la, la, novetat, una de les novetats més importants de la llei, que és el que hem, hem fixat un article, que és aquest, el 47, que estableix uns mínims mm, eh, amb referència a la reclam del procés, eh, que és un procés monitori, a seguir per la reclamació de les despeses comunes. És, com veuran, és molt mínim. Ara, simplement, hi ha l'article dels articles primers de, de, de comunitat, el 52, que diu que tots aquests procediments es regiran per el procediment monitori de la l'ECNIC i, i, i no determinen més. I això és un punt que bueno, sobradament vostès coneixen, que sé que ha ocasionat molts problemes i que la pràctica doncs, ha hagut doncs, múltiples interpretacions sobre quin era el tipus de procediment. Aquí no hem tingut tampoc eh, la voluntat de regular cap procediment, sinó simplement, com, com veuran aquí, són un, uns mínims que s'haurien de, de cobrir per, eh, d'alguna forma, agilitzar i facilitar eh, el, el cobrament en, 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 en aquests casos. Eh, Bueno, suposo que l'estan llegint. La presidència poden exigir un procés monitori i el pagament de les quantitats de La certificació d'impagament que s'ha de presentar en el procediment s'ha doncs de contenir la liquidació, la identificació de l'acord o els acords de la Junta, la data i el lloc on s'han presentat i el requeriment. I llavors, si el deutor suposa, pot instar i els tribunals han de decretar sense necessitat d'haver constituït caució l'embargament preventiu del, dels elements privatius del propietari de deutor per fer efectives les qualitats reclamades. És una cosa molt, molt simple. Que entenem que tenim competència en virtut de que és una Dir, si tenim competència per regular la propietat horitzontal pues, tenim competència per desenvolupar ni que sigui mínimament pues, aquest eh, procediment i finalment és simplement un, un llistat un dels principals problemes que, que planteja la propietat horitzontal sempre ha estat el, el problema de què passa, o sigui, quin és el tractament que rep el propietari morós no? llavors mm, són aquests vuit punts eh, eh, el eh, que afecten tots el propietari morós en el sentit de que, diríem, en el sentit dissuasori, o sigui, que com que el propietari morós té aquest estatut, millor no ser-ho, no? Diu, primer, se li priva el vot en la Junta de Propietat, i això ja estava segur, segon, eh, per tant, no compta el vot del propietari morós. Es limita, com ara es parlarà, la, en, en la impugnació dels acords de la Junta es limita la legitimació per impugnar, perquè ara no pot impugnar només els acords que siguin contraris a la llei. Eh, hem de tenir en compte el que ara diem, la preferència del crèdit de la comunitat, la, la, la pròpia afecció real, l'obligació de declarar en cada transmissió que està al corrent dels pagaments, la responsabilitat solidària quan, quan, quan transmet un element privatiu mentre no comunica que l'ha transmès i si, no, i si encara no, no ha pagat. I després el procediment monitori que pot desembocar, eh, bueno, que pot implicar l'embargament preventiu. Eh, bàsicament, diríem, i així molt, molt de pressa, espero no haver-me passat en el temps, serien aquestes qüestions. Bueno, hi ha moltes més, però bueno, ja en el col·loqui ja les veurem. あれ <All>、right.